Està anant molt bé. A primera hora hem estat garantint des de l'Ajuntament que totes les meses es constituïssin. A 9:45 ja estaven totes constituïdes, una miqueta més tard que altres vegades, però sense cap mena d'incidència. Són moltes meses aquí a Sant Cugat i és molta la població cridada a votar. I per tant, demanar com a alcaldessa i també com a candidata que la gent voti, que ompli les urnes de vots amb el vot que ells pensin que han de fer, perquè en definitiva això és la democràcia i gairebé m'atreviria a dir que avui és una festa de la democràcia. En el cas de Sant Cugat tenim dues urnes més una, que és la de la MD, la de les municipals, la de les europees i també la de la MD. Per tant, una festa de la democràcia que no tinc cap mena de dubte que la ciutadania de Sant Cugat la sabrà aprofitar i que ho farà d'una manera cívica com ho ha fet sempre.